El lliurament del guardó Jazz Terrassman a Pau Casares marca el final a 19 dies del Festival de Jazz de Terrassa. El certamen ha acollit una cinquantena de concerts i activitats a l'entorn del jazz amb una participació aproximada de 47.000 espectadors, un resultat que el consolida com una de les cites més destacades de l'àmbit jazzístic. Color de blau a la façana de l'Ajuntament de Terrassa aquest diumenge per commemorar el Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. La ciutat donava així el seu suport a la iniciativa Connecta't al Blau. És el segon any que l'Ajuntament s'adheria a aquesta campanya que en aquesta ocasió ha dut el lema Trenquem barreres junts per l'autisme. Fem una societat accessible. El Terrassa Futbol Club guanya el Júpiter i es col·loca a 2 punts del play-off d'ascens. Un solitari gol de Manuel Raillo en el minut 27 donava els 3 punts a l'equip agarenc, que es troba ara a només 2 punts del Sant Andreu. Els barcelonins empataven a un gol al camp de l'Escó. Un miler de corredors participen a la cursa solidària per la justícia social. Ja és el quart any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que aporten els participants i la inclusió dels membres de Prodis. Hi han col·laborat més d'un centenar de voluntaris. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El Festival de Jazz de Terrassa 2017 ja és història. Aquest diumenge es posava punt i final a tot un seguit de jornades dedicades a la música, al jazz. Concretament, el lliurament del guardó Jazz Terrassman. Pau Casares ha marcat el final d'aquest festival. El lliurament del guardó Jazz Terrassman a Pau Casares ha marcat el final de 19 dies de música, cinema, art, pedagogia i gastronomia en el marc de la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Al matí, Txell Sust i August Terrats Trio protagonitzaven la darrera actuació gratuïta del festival a la plaça Catalunya. La parella, acompanyada de Nono Fernández i Xavi Hinojosa, ha mostrat el seu swing blues fresc i vitalista. 14 anys després d'enregistrar el seu darrer treball junts, l'ocasió ha servit per presentar noves cançons a Terrassa. Des del 15 de març i fins al 2 d'abril, el festival ha acollit una cinquantena de concerts i activitats a l'entorn del jazz, amb una participació aproximada de 47.000 espectadors, un resultat que consolida el certamen com una de les cites més destacades de l'àmbit jazzístic a casa nostra. Des de l'obertura, músics de les dues riberes de l'Atlàntic han defensat amb solvència els seus projectes, amb actuacions que han acreditat la qualitat internacional de la convocatòria. L'escena catalana també ha estat d'alta volada. Les jam sessions i el swing ballable han evidenciat també una participació a l'alça en els concerts de club. Un altre dels pilars ha estat la divulgació del jazz a tots els públics, amb activitats paral·leles i, per descomptat, el pícnic jazz de Vallparadís. Totes iniciatives que han acostat el jazz, el swing, el blues i el soul a milers d'espectadors en un festival cada cop més popular. I aquest cap de setmana també el recinte firal acollia la Fira de la Gent Gran. Les diferents activitats i les parades de les associacions de veïns i gent gran han servit per visibilitzar un col·lectiu que reivindica els seus drets, entre ells el de poder accedir amb més facilitat a les residències públiques. Activitats, espectacles i exhibicions per fer visible el col·lectiu de la gent gran. L'objectiu és que la ciutat vegi que la gent gran està viva, que fem moltíssimes coses. El recinte firal de Terrassa ha acollit durant tot el cap de setmana la Fira de la Gent Gran. L'han organitzada l'Ajuntament i la Federació de Centres i Associacions de Gent Gran de Terrassa i Comarca. Normalmente cada mes vamos cambiando el baile. Como son coreografía, cada una diferente, son todas bonitas. El que vulgui venir encara n'hi ha puesto. Tot això està fet per alumnes. Vull dir que, com podeu veure, doncs bueno, des de bisuteria de minerals, a ganxet fet a mà, és una forma de passar l'estona, de tindre un lloc que pots gaudir dels companys, de xerrar i de fer coses, vull dir. I és una mica l'ensenyar a la gent el que es pot fer en aquests llocs. Som diversos, som uns 8 o 10 alumnes dins de la pintura, que tothom, cada dia ens anem superant, mica a mica, cada dia ho fem millor. Molts hem començat de zero, ja anem fent cosetes que valen la pena. També hi ha hagut espai per a les reivindicacions. En primer lloc, reivindicació de la figura dels avis. Els avis
estan cuidant moltes criatures, els avis estan alimentant a molta gent que s'ha quedat sense feina i els avis som imprescindibles. Si no hi hagués avis, s'haurien d'inventar. I alhora, reivindicacions polítiques. El col·lectiu de iaioflautes i diferents associacions de veïns i de gent gran posen de relleu dues grans qüestions. Per una banda, els preus molt elevats de les residències i per l'altra, que a Terrassa només existeix mossèn Homs com a residència pública. Des del 2006, diversos col·lectius reclamen la construcció de la residència de Sant Pere Nord i assenyalen que la ciutat té un dèficit de 1.600 places. Es va fer el projecte, es va aprovar, es va invertir, que pot portar invertits quasi bé 1 milió d'euros que es va pagar per el projecte executiu i des de llavors que portem reunint-nos amb diferents consellers i conselleres de la Generalitat i sempre tenim la mateixa resposta, que no hi ha pressupost i és una necessitat que tothom veu i que tothom està d'acord però no acaba de posar-se en marxa. Quina família normal pot assumir 2.000, 2.500 euros perquè el seu familiar estigui ben cuidat? Ben poques. Llavors, doncs, crec que és un tema molt just i amb el qual s'hi han de dedicar doncs, part dels pressupostos de la Generalitat. Les activitats no s'acaben aquest cap de setmana. Els dies 25, 26 i 27 d'abril, el Centre Cultural obrirà les seves portes a les corals de diverses associacions de veïns i de gent gran. El preu simbòlic de les entrades a 50 cèntims es destinarà al rebost d'aliments. La plaça del Progrés ha estat escenari aquest dissabte al matí de la segona mostra de cervesa artesana de Terrassa. La cita, en principi, era des de les 10 del matí fins a les 11 de la nit, però la pluja obligava a suspendre les activitats programades a la tarda. La trobada es va tornar a fer amb la finalitat de tornar a viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a la ciutat. El tast de la cervesa va anar acompanyat de menjar i música de grups de Terrassa. La mostra va atreure l'any passat més de 1.500 persones a la plaça del Progrés, xifra que l'organització tenia previst superar en aquesta ocasió. Els productors de cervesa van poder presentar les seves propostes en aquesta gran festa de la cervesa que un any més ha estat organitzada per Cervesa Artesana La Resclosa i per l'Espai Gastronòmic Terrassenc. Terrassa se sumava aquest diumenge al color blau del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. La ciutat donava suport així una vegada més a la campanya Connecta't al Blau. Les entitats demanen que s'impulsi una directiva europea que unifiqui criteris a nivell dels diferents estats. Color blau a la façana de l'Ajuntament de Terrassa per commemorar el Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. La ciutat dona així el seu suport a la iniciativa Connecta't al Blau, promoguda per l'entitat TACció. És veritat que cada vegada doncs, hi ha més conscienciació, però no n'hi ha prou. No? El fet de l'autisme és una incapacitat d'adaptar-se a la societat i, per tant, és la societat que ha de fer més esforços per poder-se adaptar amb ells. Penso que molta gent encara no ha acabat d'entendre què és l'autisme. Penso que quan parlem d'autisme encara tenen el dibuix de... Bueno, del nen tipus de les pel·lícules, no? I que no és així, no? Que hi ha molts nens que els tenim al nostre costat i que poder no ho diríem mai que són TEA. Des de les entitats que donen suport a persones amb autisme, es demana que s'impulsi una directiva europea que unifiqui criteris a nivell dels diferents estats. A nivell més local, l'Ajuntament de Terrassa està treballant, per exemple, perquè tots els textos municipals siguin de lectura fàcil. Tot i que sempre diem que Terrassa volem que sigui una ciutat accessible i inclusiva per tothom, doncs hi ha unes barreres que s'han de trencar. No? El tema de lectura fàcil, per exemple, nosaltres el Pla Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat el vam redactar amb lectura fàcil i estem treballant perquè diversos textos de l'Ajuntament sigui redactat d'aquesta manera. Altres mesures que es volen impulsar des del govern local són que la senyalització dels transports públics sigui més senzilla i que els treballadors públics rebin cursos per tal de tractar adequadament les persones amb discapacitat. És el segon any que l'Ajuntament s'adhereix a la campanya Connecta't al Blau, que aquest cop ha dut el lema Trenquem barreres junts per l'autisme, fem una societat accessible. El Casal Cívic de Canaurell ha acollit aquest dissabte la jornada de treball Feminismes en plural. Com treballar-ho des de les entitats? L'escriptora i activista i formadora Brigitte Vassallo ha estat la ponent de la xerrada Qui té por del feminisme? Just després s'ha obert un espai de debat i participació sobre la incorporació del feminisme i la diversitat al món associatiu. Aquesta activitat ha anat a càrrec del col·lectiu I Més.
Finalment, durant la cloenda s'ha fet un fòrum obert amb la Xixa Teatre. El Servei de Polítiques de Gènere ha organitzat aquesta activitat que s'emmarca en la programació del Dia Internacional de les Dones a Terrassa. Però, sisplau, si és docent... Senc Xavi Coral ha presentat el seu primer llibre, L'herba sempre és més verda a l'altra banda. Ho ha fet aquest divendres a la llibreria La Temerària. L'origen d'aquest treball es remunta a l'estiu del 2014, quan l'actual corresponsal de TV3 a Brussel·les va signar una sèrie d'articles de viatges al diari Ara. Aquell cos inicial ha estat ampliat amb noves cròniques i un apunt periodístic que contempla i complementa cadascun dels relats, fusionant així la seva professió amb la passió per viatjar. Amb un estil fresc i directe, entenedor i vital, l'autor transcriu petites i grans històries, anècdotes, lliçons i sensacions viscudes arreu del món. I ho fa amb una mirada descriptiva i reflexiva, però sovint carregada d'humor i ironia. La presentació de L'herba sempre és més verda a l'altra banda ha comptat també amb la presència dels periodistes Tian Riba i Pere Mas. El llibre té molt del xef. Explicar això de les institucions europees és complicat. Però sortirà. Què és fàcil? Victòria important aquest diumenge del Terrassa Futbol Club a casa del CUE de la tercera divisió, el Júpiter, 0-1. Falten 6 jornades per acabar la fase regular i ara el Terrassa es troba a només 2 punts de la fase de promoció d'ascens. El Terrassa Futbol Club ja és a només 2 punts de les places de play-off d'ascens. La victòria d'aquest diumenge per 0-1 contra el CUE, el Júpiter, la tercera de la temporada fora de casa, combinada amb l'empat del Sant Andreu Ascó, han permès retallar distàncies amb els quadribarrats. Queden 6 jornades per acabar la Lliga i les opcions dels d'Agustín Vaques estan totalment obertes. El Terrassa ha sortit a per totes des del primer minut davant d'un rival obligat també a guanyar, si no vol baixar de categoria. Han estat uns primers minuts elèctrics, d'arribades a una i altra porteria, fins que Raillo ha marcat en el minut 23. El davanter andalús, que havia sortit al quart d'hora de joc en substitució de Joan Grassa, lesionat, ha marcat d'un fort xut ajustat al pal. Àlex Fernández, de falta, hauria pogut ampliar les diferències abans del descans. En el segon temps, el Júpiter ha pressionat més amunt, a la recerca de l'empat, però els seus davanters no han estat encertats de cara a porteria. Ortega, amb les seves intervencions, ha resolt molt bé qualsevol acció de perill. Victòria patida, però que fa pujar la moral de l'equip agarenc. Sufres y acabas consiguiendo los 3 puntos, pues bienvenido sea el sufrimiento. Está claro que bueno, ya sabíamos que íbamos a sufrir, que el equipo contrario... al que hay que felicitar, porque yo creo que lo ha hecho bien y lo ha intentado hasta el último minuto, se está jugando la vida. Se está jugando el mantener una categoría y, bueno, iban a apretar. Y si nosotros no éramos capaces de conseguir el segundo gol en alguna acción de las que hemos podido llegar, pues bueno, se sufre hasta el final. Pero, bueno, repito, sufrimiento, un buen trabajo, felicitar a los jugadores y son 3 puntos que ahora mismo es lo que queremos todos. El Terrassa rebrà diumenge el Sant Feliuenc, mentre que el Sant Andreu jugarà a casa contra el Júpiter. Nova oportunitat, doncs, per assaltar el quart lloc d'un play-off, del qual ja estan classificats Olot i Peralada. La victòria contra el Júpiter ha donat motius per pensar en disputar el play-off. Per aquesta raó, la junta directiva del Terrassa Futbol Club ha decidit treure un abonament especial per als 3 últims partits que els d'Agustín Vaques han de jugar a l'Olímpic, amb l'objectiu d'omplir les graderies i així ajudar l'equip a aconseguir l'objectiu de l'ascens. El pack especial de 3 entrades té un cost de 10 euros per a general i gols i de 20 euros per a tribuna i ja es poden adquirir a les oficines del club. Els 3 partits són contra el Sant Feliuenc, aquest proper diumenge, el Vilassar de Mar, el dia de Sant Jordi i la Pobla de Mafumet el 7 de maig. L'objectiu de la directiva és buscar el mateix efecte que la temporada passada, quan l'equip es jugava la permanència i es va viure un gran ambient a les graderies de l'estadi. Canviem d'esport a la divisió d'honor d'hoquei sobre herba. Club Egara i Atlètic empataven a 2 gols. El clàssic local acabava en taules, remuntant 2 cops als ratllats un marcador advers. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa perdia amb el Reial Club Polo per 4-0. Els barcelonins es distancien amb el seu darrer triomf.
Empat a dos entre Club Egara i Atlètic en el clàssic de la segona volta disputat al Pla del Bonaire, un resultat que els allunya del líder, el Polo, i que permet al Club de Campo avançar fins a la tercera posició. Els ratllats han dominat el derbi, però han estat menys efectius de cara a porteria. Marc Calzada, amb les seves aturades, ha evitat el gol local en el primer quart, al qual s'ha arribat amb el marcador inicial. En el segon, en canvi, l'Atlètic ha marcat en la seva segona aproximació clara a la porteria de Quico Cortés. Marc Sallès, de revés, ha batut el porter de l'Egara. Abans del descans, els de Siso Ventalló han pogut empatar, però el penal córner de Pau Quemada s'ha estavellat al pal. Quemada ho ha seguit intentant des del punt de penal, però Calzada seguia intractable. El porter de l'Atlètic, però, no ha pogut aturar un forxut d'Eduard Bosch, que ha establert de nou l'equilibri. Territorialment, l'Egara continuava dominant, però l'efectivitat era dels groc-i-negres. De nou, els de Dani Martín s'han avançat. Roc Oliva, l'únic penal córner llançat pel seu equip, ha situat l'1-2. Els ratllats, però, no han defallit i Xavi Aguilar ha fet l'empat definitiu a 5 minuts per al final. Crec que hem fet un partit per guanyar. Jo, dels que recordo, és dels partits més clars que he vist per guanyar. Crec que hem fet un partit molt complet, hem pogut dominar molt, hem tingut més penals, ells han fet el 2-1 ha sigut de rebot, hem tingut un altre pal avui, altre dia en vam tenir un altre, hem insistit molt de cara a porteria, però no ha pogut ser. No, satisfecho no me voy. Yo creo que en las caras suyas la sonrisa porque han ganado puntos, creo yo, y en nuestra cara no hay sonrisa porque hemos perdido puntos, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, creo que ha sido un partido que lo hemos jugado, que ha estado abierto, lo han podido ellos, lo han podido nosotros, pero yo creo que en el cómputo final creo que tenemos que haber ganado nosotros y haber sacado todos los puntos de aquí. L'Egara es manté segon amb 31 punts, mentre que Club de Campo i Atlètic en tenen 30. El Polo, que ha guanyat 4-0 al Terrassa, és líder en solitari amb 39. El conjunt de les Pedritxes segueix ocupant la vuitena posició. Per la seva banda, en categoria femenina, la divisió d'honor, l'Atlètic Terrassa s'allunya del descens directe. L'equip de Can Sales guanyava el Pozuelo i fa un pas molt important per a la permanència a la categoria. L'Atlètic ha fet un pas molt important per a la permanència a la divisió d'honor femenina després de guanyar 4-2 al Pozuelo, el seu rival més directe per evitar el descens. Amb aquest triomf, les d'Andreu Enric ocupen ara plaça de promoció i avantatgen les madrilenyes amb 2 punts, que són 3 amb el gol a baraix particular al seu favor, quan queden només 3 jornades. Ha estat un partit molt disputat, que al descans l'Atlètic guanyava per 1-0, amb gol de Fàtima Bustos. Flor Amundson, però, empataria de penal en el tercer quart, deixant el partit obert en un últim període vibrant, ja que s'han vist 4 gols. Romina Lotzia, en una gran acció personal, ha col·locat de nou amb avantatge el seu equip i la mateixa jugadora forçaria 10 minuts més tard el gol en pròpia porteria de Costanza Amundson. Un minut més tard, però, Maria García donava emoció al partit amb el 3-2, però Clara Badia s'encarregaria de tancar definitivament el partit. Molt, molt content, molt feliços, moltes emocions, molt públic. Ha sigut espectacular. Venim de fer molts bons partits, no havíem tingut sort amb els resultats i avui s'ha jugat un partidàs. Les nenes han fet tot el que estava previst, han jugat amb molta confiança i prova d'això són els 4 gols. Vull dir, el partit penso que som els justos guanyadors. El Club Egara ha caigut 3-2 al camp del segon, el Júnior. Una derrota, però, que no altera la seva quarta posició. Les ratllades han fet una mala primera meitat i al descans perdien 3-0. L'holandesa Pauline Brooks ha inaugurat el marcador de penal. Mariona Serraïma, la pitxitxi de la Lliga, ha fet el segon. I sobre la botzina del segon quart, Brooks ha aconseguit el tercer. L'Egara ha reaccionat en el segon temps. La japonesa Gazuki Nagai ha retallat distàncies en el tercer quart. I Carola Salvatella ha fet somiar amb rescatar com a mínim un punt. Però a les d'Andrew Wilson els ha faltat definir en els darrers minuts. Hemos estado, yo creo, en cuanto al juego, bastante tú a tú, con un equipo que está muy animada, como es el Junior, tiene muy buena dinámica, y yo creo que en cuanto al juego entre los áreas, hemos podido competir, ¿no? Creo que la diferencia realmente ha sido dentro de los áreas. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, ha aconseguit un valuós empat a 0 a casa, davant del líder, el Club de Campo. I un miler de corredors han participat a la cursa solidària per la justícia social. Ja és el quart d'any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que aporten els participants i la inclusió dels membres de la Fundació Prodis. Hi han col·laborat més d'un centenar de voluntaris.
Un miler de persones ha participat aquest diumenge al matí a la cursa solidària per la justícia social a Terrassa. Ja és el quart any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que porten els participants i la inclusió dels membres de Prodis. Han arribat al centenar els voluntaris que han acompanyat les 30 persones en cadira de rodes. Ja és la tercera vegada, eh? O sigui, ja veteranes. Doncs la veritat és que molt animades tots, totes. Ja fa 3 anys que ho fem i molt bé, la veritat és que molt bé. I més amb ella, que ella havia estat esportista, professional, i bueno, també et dona una miqueta de, saps? I és la primera que li agrada córrer i que, i bueno, ens ho passem molt bé. Espero que sigui una bona córrer, una bona cursa, i espero que guanyem. Això és una cursa per passar-s'ho bé, no per guanyar ni perdre. Aquí estem per disfrutar de la cursa. Bueno, estem supercontents, bueno, és una cursa consolidada totalment, que la ciutat ja ho esperem, que els nostres ho esperen especialment amb il·lusió. És un ambient no competitiu, és un ambient de festa per demostrar que la paràlisi cerebral, bueno, doncs és una discapacitat, però que si posem els suports suficients, doncs viuen una vida plena i absolutament normal. Per ganes d'ells mai quedarà i nosaltres intentem posar-los-hi fàcil també. La cursa l'organitzen Comissions Obreres del Vallès Occidental i Prodis, amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Consell Esportiu i diversos esplais i associacions de veïns. És un acte important, és un acte que permet posar al carrer la solidaritat i l'existència de justícia social, però també permet que diverses entitats col·laborem, Comissions Obreres com a sindicat, Prodis com una entitat que atén a les persones discapacitades, disminuïdes, la Creu Roja, empreses que col·laboren directament. Crec que és important que posem al carrer l'exigència de justícia social. A 3:15 ha arrencat la cursa absoluta. El punt de partida ha estat a l'avinguda Béjar, a l'alçada de la carretera de Matadepera, i com la cursa de Prodis ha tingut un recorregut de 5 quilòmetres. El guanyador ha estat la Semarville, amb un temps de 16 minuts i 19 segons. La verdad, contento de esta cursa solidaria, que siempre estoy orgulloso de hacerla, cada año y el año próximo ojalá. Ahí disfruté con los amigos, compañeros, Iron Luis Leiva también, toda la gente aquí. Contento. I en categoria femenina, la primera en creu a la línia de meta ha estat Ninfa Estela Jiménez, guanyadora en 3 de les 4 edicions. Ha sigut molt ràpid aquest any, bueno, m'he preparat una mica més que l'any passat i l'ho he passat molt bé. Aquesta cursa d'avui la dedico a la Fundació de Moat, destina al fondo per als nens que necessiten, que estan malalts al Sant Joan d'Espí. Tots els participants han fet un lliurament de 5 quilos d'aliments. En total, unes 5 tones de menjar que gestionarà la Creu Roja. La cursa per la justícia social ha volgut fer visible el compromís per l'equitat i per la igualtat efectiva de les dones i les nenes. Per això, un dels lemes de la cursa ha estat el de Terrassa Ciutat Feminista. Aquest diumenge els castellers de Terrassa han celebrat la Diada del Local. Els Blau Turquesa s'han aplegat al seu local juntament amb les dues colles convidades, Tirallongues de Manresa i Castellers de Caldes, per anar en cercavila fins al Raval de Montserrat. L'actuació castellera ha començat amb els pilars de 4 d'inici, 3 per part dels castellers de Terrassa i 2 del Tirallongues de Manresa i dels castellers de Caldes. Tot seguit, els castellers han obert la ronda de castells amb un ferm 7 de 7, el tercer de la temporada. A la segona ronda, els castellers de Terrassa han descarregat un 5 de 7. Per acabar amb la ronda de castells, han descarregat un 4 de 7, que s'ha obert un pèl per la descarregada, però que no ha servit per eclipsar la correcta execució del castell, que s'ha vist segur en tot moment. Per a finalitzar l'actuació dels castellers de Terrassa, han descarregat 2 pilars de 5. I ara us parlem de la cantautora canària Rosana, que ha visitat Sant Cugat aquest dissabte per oferir el seu ampli repertori de cançons, les més conegudes, i també del seu últim disc, titulat En la memòria de la piel. A banda de les cançons noves, la cantant també ha repassat alguns dels seus temes més coneguts. La cantautora canària Rosana ha presentat aquest dissabte el seu darrer disc en un concert al Teatre Auditori, que ha exhaurit les entrades i ha posat el públic dempeus. Amb cançons com El cielo que me das, puede ser, i En memoria de la piel, que dona nom al nou disc,
Rosana ha trencat un silenci als escenaris de 5 anys. A més de les cançons noves, la cantant també ha repassat alguns dels seus temes més coneguts, com a Fuego Lento i Te Debo Este Sueño. No és la primera vegada que la intèrpret visita Sant Cugat. Fa 11 anys va trepitjar l'escenari del Teatre Auditori en un concert del Dia Internacional de la Dona. I més música, l'Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra i l'Escolania de Montserrat han fet pinya aquest divendres al Teatre Auditori de Sant Cugat per interpretar cançons, composicions de Mozart. L'actuació ha exhaurit les entrades de l'equipament. L'Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra i l'Escolania de Montserrat han sumat esforços aquest divendres al Teatre Auditori per interpretar dues de les peces més emblemàtiques de Mozart, el Divertimento en re major per a cordes i el Requiem. Són dues peces que el compositor austríac va composar amb 20 anys de diferència. La primera el 1772, quan només tenia 15 anys, i la segona el 1791, quan ja enfilava els seus últims dies. La funció, que ha exhaurit entrades, ha estat la tercera de quatre d'una gira conjunta de l'ONCA i l'Escolania de Montserrat. Tothom està acostumat a sentir el Requiem de Mozart amb grans cors, amb orquestra, fins i tot potser en format més important que el que sentirem avui, però jo crec que les veus de l'Escolania, aquestes veus blanques, li donen un to molt especial i jo m'atreviria a dir que li donen un to màgic, no? Mozart va escriure el Requiem per encàrrec del comte Franz von Walsegg, tot i que el va enfocar com si fos per a ell mateix. De fet, es tracta d'una obra que no va poder enllestir perquè va morir. Va ser el també austríac Franz Xaver Süssmayer qui va posar-hi el punt final. Aquest divendres s'inaugurava al Centre Cívic Cavalier Estranger de Terrassa l'exposició A prop de Louis Bourgeois. La mostra està organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa amb les escoles bressols municipals La Casona, Coloraines i Vallparadís. Louis Bourgeois va ser una artista i escultora francesa. Coneguda per les seves escultures d'aranyes, és una de les artistes més importants de l'art contemporani. De fet, se la coneixia amb el mot de Dona Aranya. Amb imatges d'aquesta exposició acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.